Em vau convidar per fer un curs de figurinisme per dansa. No? Sí, és el primer cop que dono classes. Treballo amb aquesta professió des de fa més de 30 anys. M'ensenyes tota la funció d'un figurinista i després el resultat final, que és el vestuari, no? el figurí. Realment ha estat molt curt. Els he pogut donar des de la introducció al figurinisme, al rol del figurinista, una mica de teoria de color, com funcionem, com treballem dintre d'una producció, sigui de dansa, sigui de teatre o del que sigui. Hem de tenir una comunicació molt fluida amb tots. Sí, cadascú ha desenvolupat un projecte personal que els he donat pautes del nom, diguem, del personatge i ells han desenvolupat aquest personatge. Al final hem escollit dos projectes per treballar en grup. L'altra part del curs era, a principi, la primera setmana, la part més teòrica dels referents i el rol del figurinista i el figurinisme en si. Després, una part tècnica, de tècniques del vestuari, començant per cosir. I, s'han sortit, han fet cadascú un bag d'aquests, una bossa. Hem tingut una classe per prendre mides, entre ells. Han fet duples i han treballat això. Moulage, hem vist una mica com funciona i han treballat directament en el cos i directament en el maniquí, amb la roba al maniquí. Encara avui hem fet una part d'ambientació, que és molt important pel vestuari. Ha estat un privilegi per ells poder tenir aquesta assignatura, perquè a partir d'aquí ells tenen molt més clar el que poden fer a nivell del seu projecte final, a nivell de desenvolupar un vestuari. Això no sortiran d'aquí com figurinistes, perquè tampoc és la proposta, però una visió molt més àmplia de com desenvolupar un figurista. Ets bastant amb ganes, han pogut fer un creixement bastant important d'ells.